La Míriam amb nosaltres. Molt bona tarda. Bona tarda. Jo ja m'arremango. Si em pogués arremangar el nas també ho faria, perquè avui va Dolors. I els ditets a punt, També? perquè aquí ho tocarem tot avui. Ai! M'encanta. Què? I porta bossetes i coloraines. Porto de tot, sí. Home, avui tot i potser tot. seria dels dies amb més color Home, i jo crec que més sí. olor. Tenim de el tot. plató, que és una barreja que us ho podeu imaginar, suposo, a casa, veient ara la quantitat d'espècies que ha portat la Míriam, perquè d'espècies parlem avui, queda clar. Sí, ens n'hem anat al barri de Gràcia, a Barcelona, a la botiga Granel, que tenen precisament les espècies a granel. En podeu agafar, doncs, poquetes quantitats per cuinar, allò que no se'ns fan malbé. Segons necessitis. Exacte, sí, a més, doncs, amb aquest assessorament doncs, que et poden dir, oita, mira, quant en necessito? Doncs poqueta. Per això hi hem anat, perquè no cal tampoc de vegades comprar en excés i que se'ns faci malbé. Clar. A veure, però clar, les espècies, nosaltres a casa nostra, a Què? Catalunya, fa molts anys que les espècies es cuinen a Europa al voltant dels 6.000 anys, per tant, imagina't, però aquí no hem estat gaire mai d'espècies. Potser la pebre, una mica d'aquí, quina coneixes? Mira, Les és que em coneixes fa totes? vergonya dir-ho. No et faci vergonya, Només perquè jo te'n no en podria conec. dir una. Quina? El clau. I l'olor és I espectacular. l'olor. Saps què em feia? Però és que jo no la cuinava, aquesta espècie. Què en feies? La meva floristeria de Sí, capçalera em va dir, t'ho juro, que si les clavava a llimones i feies un bol amb llimones Sí, per un centre al menjador, per exemple, clavaves els claus i desprèn una olor espectacular. Doncs mira, ho faré. Però no, clar, no és cuina, és decoració i... Vaja, i olor a casa. I si estàs constipada, posa-ho amb llet, Sí? ben calenta, els claus, i tu veus. Això també diuen que va molt bé. Però vaja, jo tampoc en sóc experta, també d'aquests, Vaja, la que meitat que d'aquestes ni en quines sabia. coneixies, tu? Jo conec... Ah, no t'ho diré, perquè clar, ja et diré el nom. I no, perquè això ho hem d'endevinar. Val. De moment, el que hem de veure, si són de temporada o no, perquè clar, sempre que veiem aquestes espècies no sabem si són tot l'any o no. La Sara de Granel ens diu si són o no de temporada les espècies. Bueno, espècies una mica... Totes s'utilitzen tot l'any. El que passa que sí que ara n'hi ha algunes, com per exemple la cúrcuma, que amb aquest temps que fa tant de fred i la gent està sempre refredada, doncs va molt bé perquè és un antibiòtic natural. Llavors per la nit, un remei molt bo és que amb un got de llet ben calenta just abans d'anar a dormir, just abans, molt calenta, li poses una cullerada com si fos sucre i t'ho prens. No està gaire bo, però llavors comences a suar i treus tots els virus. O sigui, quina espècie la cúrcuma ha dit que va bé per treure virus? Coita, és aquesta. Això és cúrcuma. Sí. I et diré, hem de tenir molt en compte les espècies que els afecta molt les condicions meteorològiques. Alerta amb la humitat. Si teniu espècies a casa, el que heu de fer és treure-les de tota font d'humitat. Això què vol dir? Doncs, per exemple, si bulliu la pasta i voleu tirar-n'hi, agafeu-la de lluny, que no hi vagi la humitat directa. Per tant, això t'ho dic perquè no fem allò de... Ens mullem el dit i toquem. Per tant, toca'l sense mullar-te el dit. Sense mullar. He pensat en la típica prestatgerieta que hi ha a sobre dels fogons per tenir les espècies a punt. Aquesta no hi podria anar. Saps què hem de fer també amb aquestes espècies que tenim en pots envasats? Què? Gireu i mireu la data de caducitat, perquè hi ha moltes sorpreses en el món de les espècies que gires allò i dius, Va. mare de Déu, si això és de quan Escolta'm, vaig néixer. aquesta noia, com es deia, Neus? La Sara. La Sara, els canvio el nom amb una facilitat, ha dit que tenia mal gust. A veure, mal gust, no té, però... Què et sembla? Home, no, mal gust tampoc no té. L'únic que ha dit que no era tan agradable, per exemple, si penseu que quan estem constipats, nosaltres què solem fer? Doncs aigua, mel I llimona. i llimona. Sí. Doncs ell ens diu aquest, que és aigua ben calenta i una mica de cúrcuma. Per tant, les espècies en si no són de temporada. El que sí que ho són els seus usos. Val. Per tant, tindrem usos determinats per les espècies segons l'època. I ara és el moment, estem a l'hivern, de saber quins són aquests usos a l'hivern i quines espècies podem utilitzar. A veure què ens diu la Sara. Doncs a l'hivern, la cúrcuma, com he dit, el gengebre, que va molt bé perquè també és antibiòtic pel tema del mal de coll, també el gengibre pels marejos, té molts més usos, però per hivern diríem el gengebre, el cardamom, la cúrcuma, el pebre. Cúrcuma i pebre és molt bon, és preventiu de càncer. Són dues espècies que si les barreges... El càncer, per exemple, la cúrcuma, el gengebre, la caiena i l'all són quatre aliments fantàstics. Per hivern, el gengebre està molt bé, és una estrella de l'hivern, dona molt de calor al cos
i bueno, és com que revitalitza, no? Després el clau també, el cardamom, per això tot amb una infusió, amb un té negre o qualsevol té, doncs va molt bé per aquesta època de tant de fred, no? Anem identificant més espècies de les que tenim aquí a plató. Seria el gingebre, que ara comentava ella. Aquest és sec, el podeu trobar, per exemple, molt habitualment, si us n'aneu a qualsevol mercat, trobareu l'arrel. Tot, que és com una protuberància estranyíssima. Doncs aquesta és seca i també el trobareu en pols. El gingebre hi és amb I el pebre, I el pebre, sí. Clar, així d'entrada. Alerta perquè aquest és el pebre de Jamaica. Sí, aquest ara en descobrirem també uns que ens l'explicaran. Aquest no te'l faré provar perquè diuen que és força contundent. Per tant, tenim aquest. I el gingebre sec tampoc, no? Que faria de mal rosegar. Clar, sí, malament. Aquest no ens el menjarem. Val, millor. Però aquest va molt bé per això, tingueu-ho en compte. I a mi m'havien dit que per l'estómac infusionat, que anava bé quan tenies mal d'estómac. També és que hi ha moltes espècies d'aquestes que, a part de ser afrodisíaques, perquè moltes d'elles són afrodisíaques, van molt bé per tot el tema digestiu, ens fan pair, a més eliminen flatulències, per tant, escolta'm, són espectaculars aquestes espècies. I ara el que hem de saber també és algunes recomanacions, perquè, clar, moltes vegades, què passa? Entres a la botiga i passa això. A la botiga veig tot això i no sé què agafar. Què em recomanaries? Jo et recomanaria el curri, que surt boníssim, el ras al hanut i els 4 pebres, que també està molt bé per donar un toc així xulo a les carns, el menjar a la planxa. Escolta'm, les pebres les poses senceres? Sí, senceres. Hi ha gent que les posa al molinet, però jo les poso senceres a l'acabar, quan fas, per exemple, una carn a la planxa, ho poso per sobre. I algun altre em comentaves de l'altra banda que em recomanaries? Què tenim? El comí també s'utilitza molt últimament. Va molt bé pel sistema digestiu. El tenim en pols i en tenim en fulla, sí. I, bueno, s'utilitza el comí, pots utilitzar moltes coses. Per exemple, l'humus, que també està molt de moda avui en dia, que és amb la pasta de sèsam i els cigrons, doncs per sobre, i a més el que t'evita són les flatulències, amb tot el que són llegums o, bueno, aliments, és carminatiu. És a dir, que quan mengem llegums, posa-li comí, que així contrarresta l'efecte una cosa a l'altra i aquí no et passa res. Això s'ha de tenir molt en compte perquè moltes vegades és allò que dius, mare de Déu... Depèn el que hagis de fer després et pot comportar una situació estranya. Mira. Què portes en aquestes bossetes? Ells ho serveixen en aquestes petites bossetes, després vosaltres ho heu de posar, si pot ser, en pots petits hermètics per evitar això que dèiem de les humitats, perquè a més farien malbé. No sé si t'hi has fixat que ell ens ha recomanat una que es deia Ras el Hanout. Se m'ha passat per alt aquest nom, Olora. Ras el Hanout. Aquesta és una que ve del nord de l'Àfrica i diuen que, escolta'm... Del nord de l'Àfrica? Olora, què et sembla això? M'agrada molt. Que sí? Sí. Ara ensenyarem el color que té. És indescriptible. Ho sento, a casa no puc explicar quina és l'olor que fa. Mireu, ara prova-la, quadrada, posi el dit. El mateix? No, l'altre. Aquest el puc mullar o no? No, l'has mullat, no mullis, quadrada. No, l'altre. Mira, el petit. No gaire quantitat, Prova. Pica. Clar que pica. Clar, és que no m'has demanat què porta, també. Jo t'he dit si et semblava... Esclar, mira. Em fas fer més ganyotes per minut quadrat? Perdona, que jo també ho he provat. Mira, alerta que porta nou moscada, canyella, cúrcuma, cardamom, clau, gingebre, pètals de rosa i pebre. Per tant, a part de les espècies soles, aquestes espècies que evidentment les veiem soles, també ens fan aquestes preparacions, vaja, arreu dels països, sí, vull dir, no només ells, que ells la distribueixen, però vaja, a molts punts. Per tant, doncs tenim totes aquestes... Sí, gràcies, perquè aquí farem un estropici, escolta'm, tot cap avall, veus que bé? Això potser no s'hauria de fer, perquè clar, hi ha humitat a la mà, per tant... Tot queda a casa. Exacte. Això és només per ensenyar-vos-ho. Després provarem això, però ara anem a veure una recepta, perquè clar, veiem totes aquestes espècies... Sí, perquè això, en menjar és boníssim. Que sí, i a més aquesta amb aquest toc picantet, a veure com la faria la Sara, perquè té algunes receptes, a veure quines són. Jo en tinc una que és molt xula, és molt ràpida, la fas en 10-15 minuts. Poses sofregit de ceba, després de la ceba trossets de pollastre tallats, la sal, ve del ras al hanut per sobre. Després jo li poso una mica de cacauet al curri, també, que li dona un toc, i li poso llet de coco.
vedell de coco, ho deixo que faci xup-xup una miqueta, llavors per l'altra part he bullit la pasta. Quan està bullida, ho poso a la paella amb tot aquest preparat, remeno i li poso formatge per sobre, un emmental, un formatget bo. Boníssim, tu. Està fantàstic. Què et Me sembla? l'apunto, però... Home! Boníssim. No, és que ves, és això que comentàvem, potser no hem estat gran terra de les espècies, però clar, les espècies van ser part de la història i dels grans descobridors. Cristóbal Colón se n'anava precisament a buscar espècies, per tant són aquells ingredients que serveixen per condimentar. La Unió Europea ho diu així mateix, les espècies són un condiment per condimentar, que sembla una cosa lògica, però vaja, que està catalogat com a tal. I no només de menjar, perquè les espècies també porten sorpresa. Tu t'agrada el gin tònic? Sí, clar. Sí, oi? I tant. A veure què ens hi diu. És molt xulo perquè a vegades ve gent amb la capseta, tipus la capseta aquesta de cosir, que tenen molts foradets. El primer dia vaig pensar, per què és això, no? I sí, per posar cosetes pel gin tònic, per regalar als amics. Com que està tan de moda, doncs hi ha la gent que ve sovint a comprar, doncs, diguem, el pebre rosa, el clau, el cardamom, el ginebró i l'anís estrellat. I es fan els seus gin tònics, així, caps de setmana. Li preguntava a la Míriam si el cardamom el teníem per aquí. No. No hi és, perquè jo sí que, pensant-hi, recordo alguns gin tònics amb algunes boletes, no? Exacte. Doncs són El que aquestes. sí que tenim és aquest, Aquest que és el pebre rosa. que també me faràs provar, Sí, jo també. per acabar No, fent perquè ja veuràs- la ganyota del segle. Ja veuràs que amb aquesta no faràs Ah, no? ganyota, no? Mira, prova. És pebre, eh? Tinc un pinyolet a dins. Però cap dins, Si eh? l'esclato... No, esclata, ja veuràs. No, que no? No. És dolcet, heu de tenir en compte que té un sabor dolç. Ara em sento una mica periquito, t'ho he de dir. Sí, jo també tinc una mica la pallafeta allà. Però no pica. No. A diferència, aquesta és la pebre que hem dit de Jamaica, que realment, si la provéssim, aquesta sí que esclataríem. Hauríem d'acabar el programa, aquí. Esclataríem, sí. Molt bé. I aquesta d'aquí, curiosa... Aquesta és molt bonica. Aquesta, què, la humitat? Puc tocar? Sí, perfectament. Mireu, Aquesta és quina l'anís espècie més estrellat. bonica. Això se'n diu anís estrellat. Aquesta sí que és altament digestiva. Jo aquesta me l'havia infusionat molt. Aquesta sí que la sabia, però perquè me la va recomanar per la panxona, per aquells àpats allò bastant contundents. Després pots infusionar l'anís estrellat i ara, clar, queda molt bé fer-lo flotar, que diguéssim, pel gin tònic. Per tant, tenim tot això que a part de cuinar també ho tenim per beguda. I anem a descobrir algun truquet, no? Va. Tenim temps? Sí, truquet? sí. Va, truquet. Sara. Doncs, bueno, hi ha dues herbes, per exemple, que ara se m'acudeixen, la sàlvia. La sàlvia està molt bé per tot el que és la boca, no? És desinfectant i per la gent que vol un col·lutori natural, doncs s'ho prepara com es prepara una infusió, se la deixa en una ampolla i després de rentar-se les dents fas gàrgares i ja està, i tens perfecte la boca fresca. I després tenim l'estèvia, que l'estèvia està molt de moda també avui en dia. Bé, es pot fer una infusió sola o es pot barrejar amb unes altres herbes. És bàsicament el substitut del sucre. I el que fa l'estèvia està molt bé, perquè sobretot per la gent que té diabetes, és un regulador del sucre del cos. Llavors ajuda que no tinguis el sucre blanc o les coses així, tipus bolleria, coses molt industrials, et fan molts picos al cos, i això et manté el sucre. Caram, Escolta, l'estèvia, és aquesta. Va, acabem amb l'estèvia. Home, i tant. I ara aquí sí que et sorprendré, crec. No he menjat mai unes herbetes així. Ah, menja herbes. Què et sembla? Molt estrany. Però, sabor, quin dels bàsics diries? És ultradolç. Vols dir? I tant. Això pensa que se substitueix per sucre. No ho notes molt dolç? Ah, ja sé què és. Sí. A veure, té un punt, potser un punt final... L'estèvia natural també es ven sense ser folleta per adulcorar. Clar, exacte. Doncs es ven així perquè això ho pots infusionar. Per tant, és que primer me semblava com amarg. Tenia com un gust una mica amarg. No, té un toc amarg, Oi? Però veus que ens deixa així la boca. I a més, moltes d'aquestes per rosegar va molt bé per les genives i també per les dents blanques. Escolta'm, semblem... Si voleu rosegar una estona... Semblem allò els consells de la iaia, escolta-me. Molt bé, doncs escolta, moltes gràcies a la Sara, d'aquesta botiga granera, que a més és una monada com a local, t'ho hem de dir, sí, no? Sí, és veritat, tot molt ben posat. I els consells, que això sempre van bé, també. I tant que sí. Doncs Míriam, moltes gràcies. Ara guardem tot això i continuem, d'acord? Va, som-hi. Merci.